Sociolingüística. Les bones persones. Ja fa un poc de temps feu un vídeo sobre les bones i les males persones. Allò que jo considerava. Avui podem tornar a parlar-ne. Per entendre-ho un poquet, parlarem de Carlos Mazón i de Papi Robles. Sabeu quin és el segon cognom de Mazón? Guixot. Este senyor té més cognoms valencians / catalans que jo. I no per això defens més el valencià. En canvi, Papi Robles, sabeu d'on és? De Múrcia. De fet, jo em pensava que era d'Oriola. Millor m'ho posen. La qüestió és que és una dona que decidí empatitzar, fer-se el valencià i utilitzar-lo. És a dir, estant en posició de privilegi de llengua hegemònica, tu, en tota la teua empatia, decidixes aprendre una llengua que a causa de la imposició del castellà en una dictadura i de la forta migració a localitats valencianoparlants, podries no haver fet cap esforç. I en canvi, una persona que la seva família materna la parlava seguríssim, decidix constantment atacar-la per a fer el paperot. En els temps que corren, les millors persones que podreu trobar són aquelles que, estant en situació de superioritat, decideixen posar-se del costat del reprimit. Les comparacions són odioses, però ni 8 cognoms valencians te fan ser més valencià, ni totes les persones de fora de localitats valencianoparlants odien el valencià. Gràcies per dependre la llengua de la iaia, que ara és la vostra. Au, cacau.